projecte d'Escoles Verdes és un projecte molt transversal que inclou des de famílies, pares, alumnes, hem tingut col·laboracions externes tipus amb l'Ajuntament, entitats públiques, privades, però si una cosa nosaltres voldríem destacar és el paper a nivell participació i implicació de l'alumnat en el que n'hi diuen comitè mediambiental. Implicació que ens fa moltíssima falta perquè som un centre de més de 1.000 alumnes i més de 100 professors, de manera que aquest comitè té molta feina per tenir a tothom al dia de tots els projectes que anem fent. El nostre comitè mediambiental està format per alumnes voluntaris de totes les classes i quedem alguns dimarts a les tardes per menjar i seguidament posar-nos a fer les tasques que calen. Hem de fer arribar tota la informació a més d'un miler d'alumnes i ho fem gràcies a la connexió directa que tenim amb els delegats verds que té cada classe. Fem diferents projectes, com per exemple som un punt de recollida d'oli usat. També fem samarretes, fem bosses reutilitzables i en aquest projecte ens recolzem a una assignatura de segon d'ESO que es diu Escoles Verdes. També tenim embolcalls ecològics personalitzats per aquí a l'institut i també fomentem la mobilitat sostenible, com per exemple anar en bicicleta, caminar o patinet. A més, hem col·laborat amb l'Ajuntament fent la neteja de rius durant la jornada del medi ambient. Finalment, també hem estat presents en tots els fòrums provincials i en totes les trobades comarcals que es realitzen aquí amb instituts amb el mateix distintiu d'Escoles Verdes, els quals també van propiciar la Transelva. També volem fer esment de la Confin, que és la Conferència Internacional Joves Tinguem Cura del Planeta. És una gran oportunitat per, a part de conèixer molta gent, tenir idees noves i accions que fan altres instituts i altres centres amb distintiu d'Escoles Verdes.